Vale, seguim així investigant en turisme eqüestre, en Alcoyanos por el mundo. Mireu la posició dels peus, Realment els peus, igual ara no es veu perquè van molt a dins, els peus tenen que estar sempre en contacte el que és el ginoll i els gemelos en el cavall. Jo no puc dur-los sols perquè entonces el cavall no sap ni per on va. Jo el que estic fent ara és apretar tant els ginolls com els gemelos i també li ajuda a girar, quan tinc ara a l'esquerra, a la dreta, vaig girant el cavall cap a un dels dos costats, en els gemelos i en els ginolls, espentant-lo un poc per marcar-li com té que girar. Com aquesta muntura és una muntura inglesa, jo vaig enfundat dins de la muntura. Aquestes botes són vaqueres, perquè soc pobre i no en tinc unes altres. De fet, aquestes botes tenen 15 anys. Me les van regalar els meus amics de Bocairent, tota la família Belda, em va regalar aquestes botes vaqueres. Però en aquesta muntura jo tindria que dur botes ingleses, que són les catiusques de tota la vida. Però aquestes són vaqueres, no passa res. Però mireu que duc soles la punteta, soles la punta. El taló té que anar més a baix, que l'estribo, important. Perquè duc aquest tipus de muntura, correcte? Si duguera un altre tipus de muntura i un altre tipus d'estribos, pues seria un altre cantar. Ara anem a fer, vale, vamos deportivo. Ara vos seguirem contant, perquè ja s'ha incorporat a la via pública, ladies and gentlemen, i això ja va.